En la seva dèria per paralitzar coses per la ciutat, el govern de l'alcalde Viñuales ha decidit parar-ne una de molt important, que és l'estudi de qualitat de l'aire. L'estudi de qualitat de l'aire és el que ha de permetre avaluar quins components té l'aire que respirem a Tarragona per saber quins d'ells poden ser cancerígens o nocius per a la població, atès que tenim una forta activitat industrial, portuària i de diversos nínxols d'economia que poden generar certa contaminació. Veiem molt important que Tarragona sigui capdavantera i s'atreveixi amb aquest estudi independent de la qualitat de l'aire que ha de servir per contrastar amb la informació que ens dona les empreses per la seva banda. Fan els seus propis estudis. Està bé que facin els seus estudis, però l'administració pública té que fer també els seus, amb acreditada independència i rigor científic. I per tant, que s'aturi això té dos grans problemes. El primer és un problema que pot ser d'indemnitzacions, perquè ja hi ha un procés de contractació en marxa amb unes entitats o amb unes empreses que ja estaven concursant i que de cop i volta se'ls ha d'aturar les regles del joc. I això pot portar conseqüències econòmiques. Però per altra banda, i molt més important, no podem permetre que una ciutat com Tarragona, que és capital, no lideri el territori i que hagin de ser ajuntaments com el Morell els que s'atreveixin a fer estudis per protegir la seva població. Creiem que Tarragona té que vetllar per la població de la ciutat i del Camp de Tarragona.